Viuen pegats al mòbil. Per a llegir premsa, xarxes socials i fer-me fotos. Però avui van aprendre altres utilitats. Vora 800 alumnes de 16 instituts de fins a 12 municipis de València aprendran a moure's per la ciutat mòbil en mà. El mòbil és un gran ordinador que porten tots a la butxaca i, per tant, a través de l'ESTI que puguen aconseguir conèixer millor València. Canvien els llibres per aplicacions per tal d'orientar-se i arribar a diferents punts de la ciutat. 2 codis QR, un amb la geolocalització del lloc i, per tant, ells hauran d'interpretar en el mapa a on està aquest lloc. Un lector de realitat augmentada i allí tindran una sèrie de pistes i de preguntes que hauran de resoldre. Jenny, Alicia i Svetlana busquen el seu primer destí, el centre Octubre. Si escaneja aquest codi, suposa que es portarà al Google Maps. És una forma de que aprenguin a moure's d'una forma sola i autònoma. Ens envia a una pàgina web on posa informació. És el nom el qual s'ha batejat a l'antic edifici del siglo valenciano. Prova de l'arribada és este selfie davant de la façana. Ara toca anar cap a la plaça de l'Ajuntament. El codi QR els geolocalitza el destí i gràcies a Google Maps arriben sense cap problema. L'Ajuntament de València és el seu del Consell Municipal de la Ciutat de València. Domina la plaza del Ayuntamiento. Aunque viva aquí, pues no suelo ir a todas partes. Per exemple, jo soc de València capital, però n'hi ha alguns llocs que no es coneixia. Que pot servir per a aprendre, per a ensenyar-se, per a comunicar-se i no únicament per a intercanviar acudits. Com elles, la resta d'alumnes recorreix la ciutat de València a peu o en transport públic. Per allò tindran que aprendre des de comprar el bitllet fins a moure's en transport públic. Una lliçó útil per al dia a dia que no trobem als llibres.